en la Fira de Calella i del Maresme, dedicada a les Terres de l'Ebre, no pot faltar la cuina, i la cuina, com no pot ser d'una altra manera, de l'arròs, entre d'altres coses. I amb nosaltres està la Imma, que és la presidenta del col·lectiu de cuina de Sant Carles de la Ràpita. Delta de l'Ebre. Què és el que ens heu portat? Mira, avui hem portat productes típics d'allà, ja veu que aquí els nostres productors s'han portat l'oli, han portat l'arròs i tot això, i llavors ho hem guisat. Han fet un arròs sejat, han fet uns llangostins amb poma caramelitzada, han fet la llangosta de pobre, que és el rap al llangostat, han fet uns caragols de mar gratinats amb allioli, uns polpets fregits a sobre d'una muselina també d'allioli, que han fet més, doncs moltes coses més, han fet el foam... Potser el que destacaries de tot això que esteu fent és la matèria primera, no? De la matèria prima, perquè avui hem vingut nosaltres, ara ho hem guisat tot aquí, ho hem fet tot aquí, i portant-ho recent agafat de la Ràpita, els llangostins encara estan dintre de bosses que no han tocat ni congelador, vull dir que estan molt, molt, molt recent portats. Què destacaries de tota aquesta cuina que esteu fent a la Sant Carles de la Ràpita i al Delta de l'Ebre? Quin és el plat estrella? Potser ja ser l'arròs i totes les seves variants? A veure, el plat estrella és el llangostí, juntament amb l'arròs, vale? Llavors són les dues coses que aquí han fet més, l'arròs i els llangostins, perquè són els plats estrella d'allà, acompanyat d'un sinfín de coses que agafen els barques, no? Però aquests dos plats són els més forts. I a més acompanyat d'un bon vi, que ja l'hem tastat, m'imagino. De la Terra Alta, de la Terra Alta, molt bo. Quina acollida heu tingut aquí? Quina valoració en fas d'aquesta Fira de Calella? Molt positiva, No ho pensava que pogués hi haure tanta afluència de gent. Nosaltres fem diades, però no fem fira, fem diades com la diada del llangostí o la diada del polp que estem fent ara, o la diada de la galera, però de fires no en fem. I el dia aquest també tenim molta afluència, però això diu que ja van vindre els nostres companys d'Amposta, han vingut els de Tortosa, ara nosaltres, i diu que tots els dies hi ha hagut tanta afluència com avui o més. Molt bé. Doncs moltíssimes gràcies per atendre els mitjans de comunicació locals de Calella Televisió, i nosaltres ens quedem aquí a tastar una miqueta d'arròs. Molt bé.